sí que ho he pensat, això. Ho he pensat que pot passar, perquè com que és una cosa que no es parla durant molts anys, dic, clar, si ve algun espectador i de cop comencen a sortir aquestes paraules, què pot passar? I he pensat que bé, que passi, i aquí estem. És valenta la Marta. No, vull dir, si passa això i que bé, farem el que hàgim de fer. Sí, clar, un cop decideixes el tema, estàs obert a... I serà molt bo que... Serà bo, en el fons, perquè parlant amb una persona que és supervivent, deia... Utilitzo una imatge que va utilitzar, que és com un tap d'una ampolla de cava, que està allà i em deia, està allà... Diu, això està a punt de sortir, i quan surti... I em deia, em parlava d'aquesta imatge, i que no és una persona entrevistada, però que és... I ostres, penso, clar, potser hi ha algú que hi ha el tap i surt. Bueno, ha passat això, ha passat ara com va aquella noia de Banyoles que va publicar el llibre aquell, no? De cop molta gent del seu entorn va començar a explicar que li havia passat i mai ho havia dit, no? Vull dir que són coses que poden ajudar la gent a... Sí, i diuen que un ho explica o surt quan està preparat perquè surti, no? Vull dir que, en el fons, si algú li toca i es desborda, potser és que està en el moment en què això pot passar. I si és en una obra on hi ha un especialista que ens acompanya... Però és important, això també, no? Molt, no? Que hi hagi algú que... Perquè això, també en alguns col·loquis ha passat, no? Que l'especialista ha sabut conduir algunes opinions o algunes persones que, no? Sí, sí. No, és que en alguns col·loquis ens hem trobat amb gent que demanava directament... Ajuda directament, sí. Jo tinc un amic que... Sí, això ja ha passat. Què he de fer per... I llavors sort que tenim l'especialista que sap respondre, sap portar... Sí, això és important, que una mica el col·legi de psicòlegs i així hi està interessat també, no? Sí, ja n'hem parlat. Sí, hem parlat, hi ha diferents entitats que ja hem parlat, perquè van venir a veure la Beckett, no? Jo ja pensava que faríem això, i llavors vaig contactar amb persones que ja els he explicat el segon projecte i volen venir als col·loquis perquè els sembla molt interessant que es creïn aquests espais. I també ha passat, no m'oblideu mai, que hi ha espectadors que no coneixes de res, també, ara penso molt en joves, i han vingut i quan han marxat han fet una abraçada i se n'han anat. En el fons no ens estan abraçant a nosaltres, estan abraçant a tots els testimonis que han parlat a l'escenari. Però a mi em sembla que es tanca molt bé el que és el teatre, no? Quan un espectador baixa i et fa una abraçada i no coneixes de res i et diu gràcies i se'n va, té molt sentit de cop haver dedicat aquella hora o 2 hores a la feina. I tant.